Mira, Anguard, bona nit. Good evening. Era una visita que vam fer ahir a Artur Junqueras, al pare d'Oriol Junqueras, just ara ho hem vist quan acabàvem de conèixer que el Parlament Europeu havia emès un comunicat dient que donava la raó al Tribunal Suprem i, per tant, a la Junta Electoral Central. L'ha sorprès aquesta decisió del Parlament Europeu? I wasn't surprised by it. No, no em va sorprendre. Disappointed. Decebre, sí. Em pensava que potser passarien uns quants mesos abans que prenguessin aquesta decisió i, de fet, des de la perspectiva jurídica, per a mi no té sentit, perquè, d'una banda, van acceptar aquestes persones com a eurodiputats i, per tant, van acceptar-ne la seva legitimitat. I ara, retirar-ne la immunitat legal del senyor Junqueras em sembla que està malament, que li correspon al Parlament Europeu decidir-ho. I és una decisió vergonyosa, però no em resulta sorprenent perquè Europa, malauradament, ha estat còmplice en el seu silenci pel fet de no manifestar-se contra Espanya en aquests darrers anys, en els seus abusos cap a Catalunya. I no sé el públic, però també a mi m'han venir llàgrimes als ulls veure el dolor i la devastació que suposava l'empresonament d'aquests presos polítics que ha suposat per les seves famílies, perquè un pare es pregunti si podrà tornar a abraçar el seu fill. Cap pare vol perdre un fill, però saber que el tens el fill rere d'uns barrots i que potser no el veuràs potser quan moris és terrible, és realment molt entristidor. A què atribueix aquest canvi de parer del Parlament Europeu, sobretot perquè hores abans la Comissió Europea deia que les decisions del Tribunal de Justícia de la Unió Europea eren d'obligat compliment? Què ha passat aquí, en aquest període de temps? Jo descric Espanya ara com un estat que va a la seva. I suposo que entre porta tancada Espanya ha exercit algun tipus de pressió i Europa, de manera covarda i còmplice, ha ajudat en aquest silenci. I veiem aquesta covardia, una resposta vergonyosa al que era una decisió del principal tribunal de la Unió Europea que va acceptar la legitimitat dels eurodiputats. I el senyor Junqueras hauria d'ocupar el seu escó a Estrasburg el 13 de gener. Això és el que hauria d'haver passat. I no és el Parlament Europeu només. De fet, són els responsables jurídics que han intervingut i que han pres aquesta decisió. Per tant, caldrà esperar a veure què passa, però crec que hem guanyat algunes batalles, però també en perdrem unes quantes. Diu vostè que potser Espanya ha fet algun tipus de pressió. Qui ha fet aquesta pressió? Sospito que serien els eurodiputats, espanyols, i també el senyor Borrell, que es considera un diplomàtic, però no ha estat molt diplomàtic de cara a Catalunya. Sospito també que el govern espanyol està entre bastidors, ha estat fent pressió, perquè el senyor Sánchez està en una posició molt dèbil, i això encara acaba debilitant-lo més, perquè la imatge de tanta càrrega simbòlica que seria que el senyor Junqueras i el senyor Puigdemont i el senyor Comín es trobessin i potser el mes següent amb la Clara Ponsatí al Parlament. Quines opcions té ara Oriol Junqueras? Quin camí, quin és el següent pas? Evidentment, hi ha la via jurídica. Això li correspon als seus advocats de com porten el cas als tribunals europeus. Encara hi ha batalles que es poden guanyar. Però ara la qüestió també es tracta de veure fins a quin punt Catalunya i els seus dirigents poden seguir confiant que Espanya faci el que toca. Perquè a Escòcia hem deixat de dir que això és un problema de la independència dels jutges. El problema és que els jutges són massa independents i que controlen els polítics espanyols. Vostè diu que el govern català, que té la clau de les presons, hauria d'obrir-les i deixar que els presos sortissin. Ho segueix pensant? Jo crec que si no acceptes la supremacia de l'estat espanyol, no acceptes com abusen del poder,
I el principal tribunal europeu ha determinat sobre la qüestió de la immunitat jurídica i Espanya ha vulnerat la llei. Llavors, caldria obrir les presons, però llavors la qüestió és si els presoners voldrien sortir, i això els hi correspon a ells, evidentment. No només si els presoners voldrien sortir, sinó que això no es pot fer, senyor Anguar. Entenc que obrir una presó quan a dintre s'està complint sentència és il·legal i situa la Conselleria de Justícia en aquest moment, si ho fessin, en una situació molt complicada, no? Tal com jo entenc, és que, per exemple, en el cas del senyor Junqueras se li hauria de donar un permís per anar a Estrasburg i se'ls ha donat abans altres presos per anar on correspongui. A partir d'aquí no hi veig cap problema d'il·legalitat. No crec que ho fos. I es podria fer, doncs, a partir d'un permís. Però hem vist ja quines són les conseqüències. Hem vist presos polítics, hem vist exiliats polítics i hem vist molta gent que es veu agredida, atacada per la policia. Sempre hi ha conseqüències en el cas de Catalunya. És habitual o té constància que en altres estats democràtics d'Europa un òrgan administratiu i no judicial com la Junta Electoral Central hagin habilitat polítics electes? Realment ens resulta molt estrany, perquè que jo sàpiga, no n'hi ha cap altre a Europa que... Al Regne Unit, per exemple, tenim una junta electoral que té la tasca de supervisar les eleccions, de garantir que no es fan trampes, però de cap manera poden intervenir i dir que aquest candidat se l'hauria d'inhabilitar o que no se l'accepta, que sembla ser que és el que ha passat aquí. I no té sentit, perquè si se'ls ha d'inhabilitar i es considera il·lícit, com és que els deixen presentar? Si llavors, quan guanyen les eleccions, Espanya diu que no. Quan guanyen la presidència, Espanya diu que no. Quan guanyen l'escó com a eurodiputats, Espanya diu que no. I quan guanyen el referèndum d'independència, Espanya diu que no. Llavors, aquesta democràcia és una farsa, és només una democràcia en nom. Vostè és l'advocat de Clara Ponsatí. 31 de gener... Hi ha d'haver el Brexit. Pot passar llavors que els diputats del Parlament Europeu del Regne Unit, quan abandonin la Cambra Europea, s'hagin d'omplir amb nous diputats. Per tant, Clara Ponsatí podria aconseguir la immunitat si esdevé eurodiputada. Treballen en aquest camí, vostès? Creuen que això acabarà passant aviat? Ens estem preparant per aquest escenari. El 23 de gener ens presentem al tribunal i la Clara Ponsatí hauria de convertir-se en eurodiputada l'1 de febrer. En aquest cas, tindríem un suport legal, jurídic, per dir que se li hauria de concedir la immunitat perquè no se la pogués encausar ni se la pogués demanar que s'atengués a un euroordre. Però veurem, perquè Espanya fins ara no ha volgut atenir-se a l'estat de dret, i veurem què diu les autoritats. De fet, el jutge Llarena manté l'euroordre per Carles Puigdemont, per Toni Comín i també per Clara Ponsatí. Per tant, vostès estan preparant el judici, que s'ha de celebrar quan, aquest judici, pel tema de l'extradició? Tenim una vista preliminar el 23 de juny, de gener, perdó, i tenim previst que el cas segurament sigui a l'abril, maig, i potser durarà entre 4 o 6 setmanes. Com pot afectar a Clara Ponsatí la sortida del Regne Unit de la Unió Europea? De manera positiva o de manera negativa en quant al tema de les euroordres? És a dir, hem de pensar que potser, com que el Regne Unit surt de la Unió Europea, Clara Ponsatí hagi d'anar a viure en algun lloc on les euroordres i, per tant, la immunitat com a europarlamentària siguin efectives i en el Regne Unit no ho seria? Això és així? És la pregunta del milió de dòlars, perquè el Regne Unit ni tan sols ho sabem nosaltres el que passarà després del Brexit. Sospito que l'euroordre es mantindrà i com a tractat entre el Regne Unit i la Unió Europea. I sé que el líder de Vox va dir que a menys que no
tornéssim a Clara Ponsatí que Espanya no extraditaria els criminals i delinqüents. Doncs se'ls poden quedar, perquè no permetrem que s'extraditi a la Clara Ponsatí d'així. Però són qüestions jurídiques que hauran de determinar els tribunals i és una qüestió complexa, com hem vist en el cas del senyor Junqueras, del senyor Puigdemont, i són moltes qüestions que hem de debatre en molts fronts. Està clar. Vostè és escocès. Avui a Glasgow s'ha celebrat una manifestació per demanar un nou referèndum d'independència. De fet, tenim unes imatges d'aquesta manifestació. Com sap vostè, Boris Johnson ja ha dit que de referèndum se'n va fer un i que amb un n'hi ha prou. Què creu que passarà? Jo crec que Escòcia serà lliure. Si no ens donen un referèndum el 2020, doncs el 2021, perquè no es pot negar la voluntat del poble escocès i la gran majoria dels escocesos volen un referèndum, la gran majoria del Parlament escocès vol un referèndum, les enquestes d'opinió mostren que volem un referèndum. Per tant, el mapa del Regne Unit és diferent. Escòcia, com el cas de Catalunya, és groga, en aquest cas del Partit Nacionalista Escocès, i Anglaterra és blava, dels conservadors. Per tant, són dos països ben diferents que van en dues direccions diferents. I arribarà un moment en el que tindrem un referèndum i aquesta vegada el guanyarem. Com a escocès, vostè és anti-Brexit? O hi ha escocesos que també són pro-Brexit? Sí, però Escòcia va ser, em sembla, un 65% dels escocesos que van votar en contra del Brexit. I ben diferent d'Anglaterra. La majoria d'Escòcia va votar en contra del Brexit. De fet, en els 59 escons en les darreres eleccions, només dos conservadors van ocupar-los. La resta eren anticonservadors i tot i així tenim un govern conservador. Per tant, no volem un govern conservador. Anem a obrir el torn de preguntes als companys periodistes que estan aquí, que segurament també tenen moltes coses a comentar-li. Israel, comencem per tu. Endavant. Mr. Awar, Happy New Year. Great to see you again. Usted suele olvidar, bueno, primero una previa, Cristina, si me permites. Quiero recordarle a todo el mundo que por suerte para ellos, casi todas las personas que están en prisión tienen unos padres y tienen un drama familiar que sufren y padecen. Entonces, bueno, pues dejamos a un lado el drama y nos centramos en las cuestiones bueno, por las que están dentro. Yo quiero recordarle al señor Anwar, que no lo suele decir, pero su defendida, además de fugarse de la justicia española, se la persigue por los delitos de sedición, malversación de fondos públicos, desobediencia y prevaricación en su papel en el referéndum catalán del 1 de octubre de 2017. Una cuestión que está al margen de la Constitución española y, como digo, se ha escapado de ella. Digo, para ponerle a los telespectadores, por si alguno no lo sabe, en situación. Pero sobre todo la pregunta de hoy, señor Anwar, como nos solemos ver cada X tiempo, me preocupaba profundamente que, bueno, sus servicios como abogado ascienden a 100.000 libras, 117.000 euros, y estaban ustedes recabando un crowdfunding para ver si conseguían esa cantidad. Quería saber en qué situación estaba y que si no conseguían esa cantidad, cuáles serían sus pasos, si seguiría defendiendo a la señora Ponsatí. En fin, en definitiva, ¿cómo está ese asunto? Muchas gracias. En primer lloc, moltes gràcies per la seva declaració al començament, que era més un discurs que no una pregunta, però la Clara Ponsatí no va fugir de la justícia. Els presos polítics són presos polítics. Quan estàs tancat en una presó per un crim que no has comès, això és injust. I Espanya se l'acusa internacionalment d'una mala justícia. I que vergonyós que la paraula de... Permeti'm que respongui. Que vergonyós que presos polítics al vell mig d'Europa, exiliats polítics, i potser
podem pensar que això és només un drama per al pare de l'Oriol Junqueras, però jo ho sé, en el cas de la meva clienta, la Clara Ponsatí, que ella mateixa no volia ser una figura pública. Va voler servir el seu país convertint-se en consellera d'Educació. No ha comès cap delicte. També és mare, és filla, és germana, i la seva més gran ambició era un dia poder tornar a Barcelona per poder passejar pels carrers, notar el sol de la ciutat, poder respirar l'aire i simplement estar passejant sense cap mena de pla. Això, per a mi, sí que em trenca el cor. I per a vostè, parlant de finances, em pot explicar? I veure, no li parlaré de diners, perquè sí, és veritat que necessitem els fons perquè Espanya sí que té unes butxaques ben amples. Si bé ha passat per un declivi econòmic i molta gent patint, ha destinat milions i milions d'euros en una persecució política, buscant, anant al darrere dels exiliats. Per tant, lluitarem per la Clara i seguirem lluitant per ella. Això no és un speech? És el convidat a qui li fas preguntes a Israel i ell respon, evidentment. Ara no discutirem. Gràcies. Clara, perdona, he dit Clara perquè he sentit Clara Ponsatí. Sara. Bona nit. Segurament aquesta setmana en concret, però des de fa molt de temps, estem assistint al paradigma del caos que suposa que un conflicte polític s'hagi derivat per la via judicial, fins al punt de que la pròpia via judicial està passant com una piconadora per sobre de la pròpia política. Però per centrar-nos en una de les qüestions, jo li volia preguntar, quan el Tribunal Suprem planteja una qüestió prejudicial al Tribunal de Justícia de la Unió Europea i, per tant, li fa una pregunta al TJUE, li està reconeixent d'alguna manera l'autoritat. Tanmateix, després, el propi Suprem desoeix el criteri del Tribunal de Justícia de la Unió Europea i, a més, el Parlament Europeu diu amén al que ha dit el Tribunal Suprem. Fins a quin punt aquesta situació denota la falta de capacitat executiva que té el propi Tribunal de Justícia de la Unió Europea i, per tant, de la falta de reconeixement de la seva jerarquia que s'està produint no només per part del Tribunal Suprem, sinó també per el propi Parlament Europeu. Perquè, clar, si ha passat en un tribunal en un país com Espanya, això podria tornar a passar en qualsevol altre país de la Unió Europea? Absolutely. I tant. Estic plenament d'acord. Això mostra el conflicte que existeix i, com deia abans, també ens mostra la complicitat vergonyosa que ha tingut la Unió Europea amb els actes que ha comès Espanya. Però, com deia, hi ha moltes batalles en aquesta guerra. Al final, crec que els presos polítics, els exiliats polítics i el país català acabarà tenint èxit en aquesta guerra. Sí que hi haurà altibaixos i encara hi ha molts procediments que tindran lloc en el Tribunal de Justícia Europeu. Però cal recordar que Espanya, d'una banda, recorre al Parlament Europeu acceptant la seva legitimitat i el dia següent diuen que no l'accepten. Doncs a veure si es decideixen, perquè de moment sembla que sí que accepten la seva legitimitat, la de Toni Comín, la de Carles Puigdemont, la qual cosa vol dir que també han d'acceptar la legitimitat de la Clara Ponsatí quan ocupi el seu escó a Estrasburg. I si això és així, llavors haurien d'anul·lar l'euroordre i haurien de comportar-se realment com a membres de la Unió Europea, més que no pas com un estat que va a la seva i que no escolta ningú a part d'ells mateixos. Julià. Bona nit, senyor Ongwar. Jo tenia dos dubtes, un primer una mica més tècnic i un segon potser més polític, no? El primer és, veient la situació en la que ens trobem, Clara Ponsatí pot acabar sent eurodiputada, ara ho són Puigdemont i Comín, han acabat els tràmits, però tot i això tenen immunitat, però no tornen a Catalunya, en aquest sentit, en territori espanyol, no? Per què? Quina és l'escletxa que hi ha en aquest sentit? El per què, entenent que no és aconsellable tornar, no? Com poden buscar aquesta escletxa a nivell judicial per forçar aquesta detenció? I la segona, té més a veure amb les manifestacions, no? Amb el cicle de mobilitzacions. Com ha influït això en el Tribunal Escocès i sobretot en l'opinió pública i l'opinió publicada, no? És una cosa que ha forçat i que, per tant, ha beneficiat en el cas de la senyora Clara Ponsatí o no?
Perdona, quan parles de les manifestacions, a quines et referies? Des de la sentència, el cicle de mobilitzacions que es va obrir a partir del 14 d'octubre. Algunes van ser pacífiques i algunes van acabar amb aldarulls. Responent a la teva primera pregunta. No és que tornin a Espanya, perquè Espanya va de seva. Espanya no compleix amb les resolucions del Tribunal de Justícia Europeu, es fa les lleis a la seva mesura, segons avança, i no es pot confiar que compleixi amb aquesta immunitat. Crec que la batalla dels exiliats combinada amb la dels presos polítics van de la mà. I és una manera d'exposar en l'àmbit internacional el que està passant a Catalunya, perquè si no, ningú no ho hauria sabut. I això en primer lloc. La segona pregunta. Les manifestacions van ser legítimes, els milions de persones que es van manifestar al carrer de manera repetida, se'ls ha d'elogiar, i la violència de l'estat espanyol és el que cal exposar, perquè encara no he sentit que cap policia se l'hagin causat per la seva violència, i tot i així vam veure com van abusar de la llei, van agredir, i no s'ha fet res. Quin efecte pot tenir això sobre els tribunals escocesos? Doncs, per sort, a Escòcia el nostre sistema judicial és independent, i quan dic independent no és com el cas de l'espanyol, perquè el nostre sistema judicial no controla els polítics, són imparcials, i si tenen opinions polítiques se les queden per ells. Per tant, en aquest sentit, no tindran en compte les manifestacions que hagin pogut passar a Catalunya. Però sí que és important per la gent d'Escòcia, per la gent d'Anglaterra, per la gent d'Europa, el fet de veure que la gent s'expressa, que demana la llibertat, i això dona confiança als exiliats, als presos polítics, però també és important mostrar a la gent d'Escòcia la ironia que suposa el fet de poder votar en un referèndum, de poder-se manifestar als carrers, que els nostres policies no ens agredeixen amb porres, que no ens arresten amb càrrecs inventats de terrorisme. I això és important. És important que es mostri de cara a l'opinió pública, perquè Europa ha de canviar d'opinió i d'actitud, però al final la independència de Catalunya només s'assolirà mitjançant el poble català. Xavier. Bona nit, senyor Noguart. Me confieso preocupado como ciudadano europeo y europeísta, y quitando el foco de lo que es exactamente el problema catalán, los presos políticos, lo que ha pasado con Junqueras, me preocupa que el único órgano que elegimos directamente por sufragio universal en la Unión Europea, que es el Parlamento Europeo, choque directamente con un estamento judicial de un Estado miembro y veamos este clásico choque del legislativo-poder judicial como si fuera un todo uno. Y me crea inseguridad como ciudadano europeo saber que los altos tribunales no cumplen, o no importa lo que digan, que el Parlamento Europeo se pliegue a un poder estatal. Entonces, toda la esperanza que hayamos depositado, muchos, en una Unión Europea garantista, se venga abajo, en parte por el problema catalán, que nos está abriendo los ojos diciendo, ¿qué Europa estamos construyendo? ¿Qué está pasando en Europa? Una reflexión, digo, un poco más general por sacar un poco el foco del asunto catalán. Sí, estic d'acord amb tu, perquè em dóna la impressió que quan Donald Tusk, el Parlament Europeu, diu que Polònia ha de mantenir l'estat de dret i dona suport a les manifestacions que tenen lloc a Polònia sobre un sistema independent judicial, és hipocresia. Llavors, per què no parla del que està passant a Catalunya? Però cal seguir pressionant a Europa, als tribunals, a través també dels tribunals nacionals, ja sigui a Bèlgica o a Escòcia, però en definitiva, el poder recau a la gent de Catalunya. Són els únics que poden fer canviar les coses, són els únics que poden realment apretar a Espanya. A Espanya no li fa por la Unió Europea, però la Unió Europea
necessita despertar-se, tal com deies, perquè demà podria ser un altre país. I és terrible que al vell mig d'Europa aquestes accions que hem vist en els dos darrers anys i abans s'hagin permès. Realment acaba eliminant aquesta façana que teníem dels drets humans. De què serveixen els drets humans si algú realment els abusa? Espanya se l'hauria de castigar i s'hauria d'enfrontar-se a conseqüències. Senyor Nguart, tornant un moment a aquest judici que estan preparant amb Clara Ponsatí, vostè ha demanat que declari molta gent que formava part dels governs del Partit Popular i en aquest cas també del govern socialista. I entre ells, Pedro Sánchez i Mariano Rajoy, i ha dit que vagin a declarar a Escòcia. Els veurem declarant allà, vostè creu? Passarà? Bé. Com diu sovint la policia, alguns dels meus clients, si no té res a ocultar, no té res a tema. I poden ser molt valents a l'hora de fer declaracions públiques. Pedro Sánchez, durant la campanya electoral, va dir que agafaria el Carles Puigdemont i el portaria a Espanya. I tots es van vantar de com havien intervingut una mica en el sistema judicial des del sistema polític. Per tant, nosaltres volem mostrar la interrelació, la interconnexió entre l'un i l'altre i com això és una persecució política. Per tant, demanarem que aquesta gent vingui a Escòcia i veurem si tenen la valentia de venir i d'assistir a un tribunal i parlar. Per tant, entenc que s'hi poden negar, si volen. Clar, amb els testimonis no podem decidir el que ho puguin fer. No hi ha una euroordre per la detenció del president Sánchez o de Rajoy. Potser hi acabaria sent, però de moment no hi és. De moment ho demanarem. Demanarem que vinguin ells i molts d'altres i que ofereixin el seu testimoni davant dels nostres tribunals. Tornant al Brexit, queda ben poc, perquè això del Brexit sigui efectiu. Saps si hi ha alguna cosa preparada? Perquè no se n'ha parlat més. S'ha dit que el 31 de gener hi haurà Brexit, però vostè que ho té una mica més a prop, no sé si ja es nota que hi haurà Brexit el 31 de gener. És un dia trist per a Escòcia. Nosaltres mai no vam voler marxar. Com hem vist amb aquesta manifestació, s'expressa l'opinió pública com la gent vol ser part d'Europa, però també volen una Escòcia independent. Per tant, ho veig des de la perspectiva escocesa, però també tinc família a Anglaterra. La meva germana, els meus pares, els meus nebots, altres amics que viuen a Anglaterra, i em sap greu per ells, per haver de viure amb un govern conservador. Per tant, no hi ha plans. Boris Johnson, amb tot el respecte, és un bufó, com el Donald Trump. No ha fet cap mena de plans i mai no s'esperava. I ara, el 31 de gener, aquí ho tenim. I no hi ha plans, serà un desastre. I la gent normal i corrent patirà per culpa d'això. L'últim cop que el vaig entrevistar portava la corbata del Barça. Veig que avui també. L'he vist quan acompanya Clara Ponsatí als jutjats a Escòcia, que també la porta. És una mena de talismà, li porta bona sort? Sí? Sí. Sí, es podria dir com una espècie de talisma. Malauradament vaig ser aquí durant l'atemptat que va passar a Barcelona i quan aquell boig, aquell terrorista, va atacar a la gent de les Rambles, jo estava allà, precisament quan la furgoneta va passar. I recordo que el meu fill, que volia venir amb mi, va dir que volia aquella corbata, la vaig buscar i la vaig comprar junt amb una samarreta, i era en el moment en què va passar la furgoneta. Molta gent llavors va córrer i gent que va acabar perdent la vida. Per tant, per a mi va ser una tragèdia, va ser horrorós veure el que va passar, i també he anat veient el Barça amb orgull per la seva postura, per la història que té al darrere, el fet de plantar-se davant del feixisme, de Franco, el fet de plantar-se davant de l'estat espanyol. És per això que m'enorgulleix i m'agrada aquesta associació. Però sí, suposo que és una espècie de moment. Ja l'han fet soci d'honor o no? Això no ho pots demanar, sinó que t'ho facin, és veritat. Amir Anguart, gràcies per haver retornat al fax i ja sap que aquí pot tornar quan vulgui. Un plaer.
Bona nit, que vagi bé. Gràcies.